Jo he escollit a Joan Alcover. Va néixer a Palma el 1854 i va morir el 1926. A part de ser poeta, també va ser assagista i polític, i els seus poemes estan relacionats amb la mort dels seus fills i la seva dona. I bé, doncs, també es basen molt en la sinceritat, i molts d'ells, o sigui, molts dels poemes han estat musicats i traduïts, i un d'ells és l'himne de Mallorca, que és la Balanguera, que és el poema que jo he escollit més avall, o sigui, en el següent exercici. És una poesia per infants, i el poema, Joan Alcover transforma el personatge de la cançó en una mena de parca que afila el fil de la vida. La Balanguera ve de bolangera, que era un ball infantil molt mogut de Mallorca. I aquí hi ha el punt de llibre.